Divendres 23 de juliol es celebrarà l'edició número 16 de la Gala de l'Esport Diví. Intercomarcal emetrà en directe aquesta gala, en la qual es reconeixerà els millors esportistes, clubs, entitats o empreses involucrades en el món de l'esport iberú durant les temporades 2019-2020. En la seva 16a edició, l'esdeveniment esportiu més important a caràcter bienal es realitzarà en el Teatre Rio, on es comptarà amb l'assistència d'esportistes i persones relacionades amb l'esport local, autoritats i públic general, depenent de la normativa sanitària. Durant la gala es revelaran els guanyadors d'aquesta edició.